Ahir al vespre es va presentar el llibre Els carrers parlen de dones, una iniciativa de l'associació La Comunitat amb les dones i les famílies, editat pel districte de Sant Martí. L'acte va plegar gairebé 200 persones. Aquest llibre vol retre homenatge a les dones que donen nom a alguns dels carrers de Sant Martí i parteix del fet que a Barcelona només un 6% dels carrers duen noms de dones. Els primers corresponien principalment a personatges del món de l'art, com la poetessa Josepa Massanés. Des de fa uns anys, però, s'estan afegint al nomenclàtor de la ciutat noms de dones que van destacar en àmbits com l'ensenyament o el sindicalisme, per exemple la mestra Rosa Sensat. Noms que fins aleshores no s'havien considerat rellevants segons els paràmetres d'adjudicació, que eren totalment masculins. Tot i això, gran part d'aquestes dones són desconegudes per la majoria dels ciutadans. Vam començar a investigar i a mirar quants noms de dona hi havia en els carrers de Sant Martí. A partir d'aquí vam dir, per què no posar-los en un llibre i així fer-los evidents, agafar-los, poder-los llegir i saber realment qui són aquestes dones, perquè el que diem en el llibre és que els carrers no parlen de dones, sinó que només hi ha un carrer, un nom i no saps qui és. I nosaltres volem que això ja no ens passi més. L'elaboració d'aquest llibre va començar fa 2 anys, quan es va col·locar la placa de les dones de la República a la plaça de Valentí al Mirall. Arrel d'això vam pensar que havia d'haver-hi més ressò amb aquestes dones, no? I va ser com vam fer aquell llibre, que té aquests 3 recorreguts, que només és el districte de Sant Martí, que possiblement més endavant coincidim en fer altres districtes o altres trossos del districte com el Besòs, així que encara no hem fet. L'associació La Comunitat amb les dones i les famílies vol que a partir d'ara s'incloguin molts més noms de dones al nomenclàtor de la ciutat i que el llibre serveixi per reivindicar el lloc de la dona en la història.